Els castellers de Viladecans celebren la seva segona Diada Castellera. Acompanyats per la colla jove de l'Hospitalet i els castellers de Castellà, els fluorescents salten a la plaça per intentar la millor actuació de la seva història. Avui encarem amb el 5 de 6 i el Pilar de 5, que si surt tot bé serà... Actualment ja és la millor temporada de tota la història dels castells de Viladecans, però si avui surt això serà increïblement bona, vull dir, serà espectacular. L'esforç té premi, com a mínim parcial, i a la segona ronda els castellers de Viladecans carreguen i descarreguen el 5 de 6. De moment, però, el Pilar de 5 haurà d'esperar. Amb la temporada ja pràcticament acabada, ara és el moment de marcar objectius per l'any vinent. Volem seguir igual, vull dir, tindre assolit el castell que portem avui, per tal de que a final de temporada a veure si podem encarar algun castell de set com hem portat aquesta temporada al nostre aniversari, per exemple. Segur que amb aquesta empenta els castellers de Viladecans aconseguiran ben aviat els castells de set.